A Tarragona és temps de Dixi. Del 7 al 13 d'abril vibra a ritme de jazz amb la 20a edició del Festival Internacional Dixieland. Troba't amb els orígens del jazz i tots els seus estils amb més de 70 actuacions de música en viu, bandes i big bands, vermuts, sopars, ball. El millor jazz t'espera al 20è Festival Internacional Dixieland de Tarragona.